El projecte d'escacs és un dels trets distintius de la nostra escola. Considerem els escacs com una eina pedagògica molt potent. A banda de conèixer el material i les principals regles per jugar-hi, ens permet desenvolupar aspectes cognitius, com el raonament o el pensament lògic-matemàtic, i treballar els valors com el respecte i la paciència. He après la biografia d'algun jugador, aprofitar el valor de les peces per fer operacions matemàtiques, conèixer les històries dels escacs i moltes coses més. He après a saber esperar el meu torn, cal tenir paciència i deixar temps als meus companys per pensar. He après a fixar-me en com estan totes les peces per veure quina opció tinc jo i poder triar la millor jugada.